Muy buenas amigos culés, ¿qué tal estamos? En el calentamiento del partido de ayer contra el Bilbao, me llamó la atención, en particular, un jugador. Una bestia de jugador. Yo en la vida he visto a un jugador de fútbol profesional como Adama Traoré. La fuerza que tiene y la manera de calentar, yo creo que es algo único en el mundo. Dentro vídeo. Atención, Cacao, entrega al Fútbol Club Barcelona. ¡Xavi! Aquí tenemos. ¡Wow! Has calma, Marta. Al nuestro jugador, son las gestas que acabas de arribar. Bona nit, benvingut, bienvenidos. Venga, vamos a darle un poco. Wave your hands, please. You can play with us with our Bongo Cup. Ara, ara, Molt bé aquest noi. Ho tenim. Molt bé, tots dos. I la noia. Vinga, vinga, vinga. I la noia. I la noia. I la noia. Vinga, deixa d'anar. Clar que sí. Va, que tornem, que tornem. Vinga, la noia de Brinxos. Ara sí, ui, quina vergonya. Que no, que està molt bé. És com si estiguéssiu picant una màquina d'escriure un Olivetti de les dels anys 80. A veure com piquem. El nen, baixem una mica, que el nen ho té clar. El nen ho té clar. A veure com tenim. El pare per rendent, el pare està absolutament content de seguir. La senyora de dalt, mira! Aquesta senyora de dalt. Aquesta senyora de dalt, vinga. Va. El senyor de xandall negre, que l'estic veient. Vaya crack. Ara sí, crack. I la noia del mòbil, menys fotos i més percussió. Ara sí, un aplaudiment, són molt simpàtics. Uau, moltes gràcies. Ens hem de posar serios aquí, si no, no hi ha manera, tu. A veure, el senyor de la boina, una mica, el que vostè vulgui. Colla. Sí, senyor, ahí está sabrosó, ese ritmo bueno. De que el ritme de la Bongo Cup del Camp Nou, que el senyor va sol, a tres mans que jure. Què més tenim per aquí? A veure aquí. I aquest noi. A veure, el de la caputxa. Una miqueta de percussió. Una mica de percussió. Vinga, té fred, està malada, què passa? A veure aquestes noies, una mica de percussió, que us estem veient, us està veient tot el món mundial. Us està mirant tothom i aquí ningú pica de mans. Mira, aquest nen. Ara, sí senyor, aquest pare. Mira'l, aquest pare. Sí senyor, ai, amb energia. Les coses s'han de fer amb energia. Si no, no li has de posar. Molt bé, ens encanta. Molt bé aquesta família. Us podeu posar drets. Vinga, va, drets. De pie. Molt bé. Què més tenim per aquí? Aquí, per exemple, mira aquesta parella. A veure, no estan. Hola, què tal? No estan. Mira, fort. Mira, aquesta sí. Molt bé, i el pare. I l'altre. Molt bé! Fantàstic! Molt bons tots tres. Han tardat 0, us podeu posar drets.